Sembla la sessió plenària. Anem a procedir a la sessió plenària on anem a celebrar el sorteig per a l'elecció de presidents i vocals de les meses electorals. Dir-vos que el primer punt de l'ordre del dia, tot i que la secretària ho explicarà, seria l'aprovació de les bases, perquè conforme està configurat en el punt pareix que fiqués sorteig. Primer aprovarem les bases i després procedirem en el sorteig, i sense més li passo la paraula a la senyora secretària. Punt 1. Règim interior, sorteig dels membres de les meses electorals per a les eleccions al Parlament Europeu que se celebrarà el pròxim 9 de juny del 2024. Es proposa l'aprovació de les bases reguladores del sorteig. Torn d'intervenció. Algun portaveu vol fer alguna intervenció? Senyor Lobato, senyor Gómez, senyora Bercher, senyor Martínez. Pues anem a procedir a la votació de... Hay un error de transcripción en la elección de presidentes. La tercera bola es la centena, igual que los vocales, la tercera bola que se saca es la centena. Es un error que las bases pone decena, pero es centena, ¿vale? Se modificarà en el dictamen i ja està. Pues anem a procedir a la votació de les bases. Vaig a favor de les mateixes. Les aprovem per unanimitat. Punt 2. Sorteig per a l'elecció dels membres de les meses electorals que sustituirán el proper 9 de juny del 2024. Bueno, hacemos como siempre. Vamos a empezar en primer lugar a la elección de los presidentes. Para la elección de los presidentes extraen 3 bolas. La primera será la unidad, la segunda la decena y la tercera la centena. La centena tiene que ser 0, 1 o 2, ¿vale? De manera que iremos sacando bolas hasta que salga uno de esos números, ¿vale? Este sería unidades. Unidades el 0. La decena el 3. Vale, esta es el 6, pero no puede ser. Esta es el 8, que tampoco puede ser. El 1, ¿vale? Sería 130 para los presidentes. Ahora vamos a elegir los vocales. Aquí extraemos unidades, decenas, centenas por ese orden y no existe ningún límite numérico. 8, la unidad. 5, la decena. 6, la centena, ¿vale? Sería 658. Donarem per finalitzada la sessió. Dir-vos, perquè és ara prou recurrent que la gent pregunte si m'ha tocat o no m'ha tocat, estava comentant tot la secretaria, tot i que ho anunciarem també, que a final del matí la UAC, la persona que vulgui fer la consulta o autoritzar una altra en el seu DNI, pot vindre a la UAC a consultar si així té les llistes electorals. No se publicarà per una qüestió de protecció de dades, sinó la persona que vulgui consultar ha de vindre presencialment a l'oficina d'atenció ciutadana. Sí, a part de les notificacions que se faran a casa al llarg de tota la setmana. I res, donem per finalitzada la sessió. Molt bon dia.